Hi ha dies que no només s'expliquen, es viuen. Dies en què una oportunitat pot canviar una vida. Dies en què la inclusió deixa de ser una paraula i es converteix en un fet. Amb aquesta iniciativa, Fundació CIES reafirma el seu compromís amb la inclusió i el talent. Un espai on les oportunitats es troben amb les persones que les mereixen. Persones que miren endavant amb esperança i empreses que aposten pel talent de les persones. Perquè tothom té alguna cosa valuosa a oferir. La capacitat no es mesura per les limitacions, sinó pel coratge d'aixecar-se, aprendre i aportar. Perquè quan donem oportunitats no només transformem vides, transformem el futur. Fundació CIES, creant camins d'inclusió, treball i esperança.